Per aconseguir llum fa un milió d'anys, necessitàvem 58 hores de feina. No és fins fa 38.000 anys, gràcies a l'oli vegetal, que vam escurçar el temps a 8 hores. A l'any 1800, gràcies a l'esperma de balena, quines coses, fèiem una hora de llum treballant 5 hores. Al 1833, amb el gran invent de la bombeta, cada hora de llum ens costava només 5 minuts de feina. I avui, amb les bombetes LED, aquelles 58 hores de fa un milió d'anys es redueixen a 0,01 segons, el que equivaldria a un plis. M'he decidit a posar en pràctica la teoria de la divisió del treball i l'especialització i res millor per fer-ho que en diferents camps del món gastronòmic. Xevi, com estàs? Tot bé, Dian. Bé, vinc a veure per què a mi m'han dit que l'especialització i la divisió del treball són la base de la riquesa. O sigui, cada vegada fem les coses més ràpid, cada vegada tenim més temps per fer altres coses i per fer intercanvi, etcètera, etcètera. I no sé si em pots ajudar a entendre aquest concepte. Bueno, jo crec que sí. Si vols, començarem la visita, però abans de res veig que vens una mica de carrer. Que vas molt bé i molt guapo, però crec que si ens posem un davantal serà molt millor. El Xevi Ramon és el Ferran Adrià del Pa i des de Cabrera de Mar serveix a tot el món a través de la seva empresa Triticum, paraula que vol dir blat en llatí. Aquí Triticum el que fem és, per una part, fer pans per botigues, però el nostre cor d'empresa i de negoci és fer pa precuit i ultracongelat per l'alta gastronomia. D'acord? Quan parlo per l'alta gastronomia em refereixo a restaurants de luxe, hotels i càterings. I el que hem intentat en tot això és fer un producte 100% artesà, però amb moltíssima producció. Llavors, el que intentem també, i és molt interessant per nosaltres, és agafar aquest producte i exportar-lo a països com el Japó. A dia d'avui hi ha uns pans nostres fabricats aquí a Cabrera de Mar que creuen tots els oceans per arribar al Japó i poder-se consumir en els hotels i restaurants d'allà. I crec que hem intentat recollir tota aquesta informació dels nostres avis, però alhora també entenc que com ho tractaven ells no seria una manera rentable i per això hem volgut introduir aquest concepte de la industrialització i del concepte del precuit. Esmorzarem pa amb oli sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Quants pans podíeu fer? Tu dius que ets de cinquena generació. Sí. Fa cinc generacions, quants pans podíem fer al dia? Doncs mira, jo crec... I quants en feu ara? Bueno, jo crec que primer de tot, antigament els meus avis feien pans molt grans, però estic parlant que potser en podíem fer un centenar. Un centenar? De pagesos... Però cada... Cada dia, a les fornades, podia fer un centenar, perquè ho amassaven tot a mà. D'acord? Nosaltres, a dia d'avui, aquí, podem estar al voltant dels 100.000 pans al dia. 100.000 pans? Sí, 100.000 pans al dia. 100.000 pans? 100.000 pans al dia, sí. Passa que no els fem de quilo. Els fem de 50 grams. Ara, si vols, em vols veure algun? Són molts, 100.000 pans. Em vols veure algun, per això? Sí, sí. Mira, per exemple, aquí en tenim uns que hem fabricat avui, d'acord? L'hem fabricat aquest matí, i tindran tot un procés de fermentació, o sigui, estaran dormint en aquestes càmeres durant 24 hores. I demà, a les 4 del matí, vindrà un xicot forner a coure el pa. Evidentment, nosaltres podríem fabricar 400 o 500.000 pans amb aquesta instal·lació, però no podríem deixar dormir el nostre pa durant 24 hores. Si jo fes fermentacions de 2 hores, doncs podria anar fabricant, però, evidentment, la qualitat del producte que jo trauria no seria la mateixa que trec ara. I per fer-me una idea del mèrit que té fer 100.000 pans cada dia, jo n'intento fer un de sol. Ingredients. Farina. En aquest cas farem servir farina. Farina. Farem servir sal. Sal. Farem servir llevat. Llevat. I farem servir aigua. Va. Agafem i hem de fer un volcà. Anem introduint una miqueta d'aquesta farina que tens al cantó cap al centre. Després vas fent el volcà cada vegada amb un diàmetre més gran. I wanna be high. Ha de ser com una galeta. Un soroll. Des que l'has trinxat amb les teves dents a quan te l'estàs menjant, tot és crac-crac-crac-crac. Impressionant el patiant, eh? Fantàstic. Xevi. Molt de gust, eh? Moltes gràcies per vindre.